el futur de la carn vegana podrien ser els girassols. A la gent li explotarà el cap amb això de carn vegana i a sobre de girassols. Però bueno, que això és un article a Science Daily que ens parla d'investigadors brasilers i alemanys que han provat diferents textures amb farina refinada de girassol, rica en minerals, bueno, bona consistència i de més, sabor neutre, el qual vol dir que després, el dia que això es comercialitzi, a nivell de processat, doncs afegiran sabors similars a la carn animal i de més. Que serà un producte processat més, una alternativa més, però que tenim moltíssimes fonts de proteïna, de minerals i de més als llegums i que els hem d'aprofitar per menjar sa, que aquests productes han de ser ocasionals, que sortim de tant en tant amb amics i de més i que podem tenir una alternativa o que de tant en tant ens vingui de gust iguals que els productes ultraprocessats que hi ha a dia d'avui com a alternativa a la carn. Que després hi ha gent que no és vegana i es pensa que només mengem això, que som rics i que només mengem ultraprocessats caríssims, i no és així. Hi ha moltes alternatives naturals.